però podríem descobrir la temàtica als nostres amics que ens veuen de la futura novel·la. Per a no avançar massa coses, podem dir que és una novel·la que té molt a veure amb la novel·la que jo he llegit de jove que més m'ha agradat. Novel·la molt coneguda, que s'ha dut al cine infinitat de vegades, que és Dràcula, de Bram Stoker. Segurament quedaré molt mal quan ho diga, és l'únic llibre que m'he llegit 2 vegades, o més d'una vegada, Dràcula, i em va agradar molt. Què t'agrada de la novel·la? De la novel·la m'agrada evidentment la temàtica fantàstica. També m'agrada molt el fet de que Bram Stoker el presenta els fets i és el propi lector qui li dona el sentit, el significat. I a més, la tècnica narrativa m'agrada molt perquè per a donar-li més realisme utilitza cartes, utilitza diversos diaris de diverses persones, de diversos personatges, i d'aquesta manera al lector li pot semblar que és més realista, que és més fidedigne a la realitat, pot ser més creïble. I per això també en aquesta novel·la que he escrit també he utilitzat aquesta tècnica narrativa. T'agrada introduir molts elements dispars, elements que juguen el temps en la novel·la? Sí. De fet, en esta novel·la n'hi ha una sèrie, no sabria dir-te ara mateixa de memòria quants temps n'hi ha de narració, però n'hi ha uns quants. La novel·la té 2 parts i en la primera part ens trobem dos narracions. Una que podem dir que succeeix en l'actualitat i una altra que succeeix en un temps que no té data i en un espai que tampoc podríem concretar. El que no hem dit és que tu especialment t'adreces al que és un públic juvenil. Sí. Al mínim en el que pensaràs has publicat. Hi ha un etern debat entre la literatura juvenil i la literatura d'adults a l'hora de diferenciar-les i de també, no anem a obviar-ho, de posar en menys valor, menysprear d'alguna manera una categoria inferior el que seria la literatura juvenil, com a mínim. Això és un poc el pensament més comú. En aquest debat, quin seria el teu posicionament? Jo penso que si una persona jove no comença a llegir, haurem perdut un lector en el futur que podrà gaudir del que podem dir la gran literatura. Per tant, si llevem comptades excepcions, a una persona entre 15 i 20 anys o entre 13 i 18 anys no li pots donar per a llegir una novel·la d'estil del Quixot, per exemple, perquè el que faràs és aconseguir que aquesta persona odie la literatura. Cada edat té una literatura més pròpia i un jove ha d'iniciar-se en la lectura en llibres per a ells. Per això la literatura juvenil jo sí que li trobo un sentit. Evidentment, dins de la literatura juvenil n'hi ha un gran ventall de llibres, de temes que jo estic d'acord en uns i en uns altres no. Jo estic escrivint coses que m'hauria agradat llegir de jove, sense buscar darrere de la narració de la història un propòsit per educar. No, jo no estic a favor d'això. Jo conto històries que m'hauria agradat llegir de jove. El mateix debat també el pateix el gènere de la fantasia, no? També té una mena de llegenda negra sobre que té una qualitat no tan alta com gèneres més reflexius, amb molta més estima i sobretot molta més voluntat d'arribar a dir grans discursos. Però és que jo penso que cada temàtica té el seu públic. A una persona li pot agradar la fantasia, a una altra persona el gènere negre, a una altra persona la literatura eròtica, per què no? Tots els gèneres tenen el seu públic. I no pense que hem de parlar de gèneres majors ni gèneres menors. La literatura és una part important de la teva vida. Parlàvem abans que també hi ha una gran presència de la geografia, que per a tu el territori,
muntanyes, la platja, però especialment les muntanyes perquè, Sí, perquè sabem són importants. Jo soc de muntanya, ma mare sempre m'ho ha dit, la cabra tira a la muntanya i jo sóc una cabra, evidentment. No sé, des de ben menut mon pare sempre m'ha portat, i això que mon pare no és de Vilallonga, mon pare, com ja he dit abans, és d'un poble de Sevilla, però s'ha sentit tan acollit així en este poble que és com si fos d'ací. I des de ben menut mon pare m'ha portat per totes aquestes muntanyes que tenim al nostre voltant i jo he après a estimar-les, les he conegut i no sé per què. També diuen que pot ser una cosa genètica perquè ma mare i ma abuela diuen que jo he eixit amb abuelo i que ma abuelo era una persona que li agradava molt la natura, pujar per tots els caminals que n'hi ha en aquestes muntanyes i suposo que per aquestes dues coses m'agrada tant. Primera, per tindre-ho en la sang i segona, per haver acompanyat a mon pare sempre per aquests caminals. T'agrada el senderisme? M'agrada molt, és el meu esport favorit, sens dubte. Eixe i la mountain bike, esports que estiguen en contacte amb la natura i que t'aprofite per conèixer territoris nous, perquè m'agrada molt, este és el meu territori, este és el meu xicotet regne, però també m'agrada conèixer tot el que no conec. Després d'una bona caminata, el que també és un bon plaer és un bon menjar. Eixa és una de les meves grans passions, menjar bé i a ser possible en bona companyia. I jo soc sempre més partidari del menjar tradicional, del menjar que hem menjat, que hem conegut tota la vida. Una roseta al forn, una paella i en una bona copeta de vi, millor. Però t'agrada posar-te als fogons? Sí. Això també crec que ho hereta de ma abuela. A ma abuela li agradava i li agrada encara, a pesar de la seva edat, li agrada molt posar-se en la cuina i treballar i a mi això em relaxa molt també i m'agrada molt. I segurament m'agrada tant cuinar perquè m'agrada menjar molt i m'agrada saber com se fan totes les coses perquè també és una cosa pròpia de la nostra cultura. La cultura és definida per moltes coses i una d'elles, evidentment, és la gastronomia. I especialment, com a bon valencià, l'arròs. Sí, jo l'arròs m'agrada molt. Quan vivia a València, que ma abuela també vivia allí amb nosaltres, sí, i ens feia el dinar tots els dies, i si l'any ja sabeu que té 365 dies, jo crec que 300 ne menjàvem arròs. Arròs caldós, arròs amb fesols i naps, paella de floricol, paella de faves i carxofes... Bueno, podem estar parlant hores i hores d'arrossos. I algun dia un llibre de senderisme o de cuina? Pues estaria bé. Ho he pensat alguna volta, algun amic em va dir, més concretament així en la Safor, parlar sobre arròs i sobre menjars d'ací de la comarca i fer un llibre, però són tants projectes que la vida també el porta per uns jocs i els somnis per uns altres. Però segur que tindràs temps per a poder-ne fer molts. Doncs tanquem així aquesta conversa amb Manel Álamo, que ens ha permès parlar de literatura, però també de geografia i de bona cuina.